L'èxit consisteix en que les persones a les que tu has dedicat els teus coneixements, la teva vida, puguin sortir endavant. Aquest és l'èxit d'un treballador social. Em dic José Luis Ruiz, soc educador social i he estat treballant 20 anys al centre d'acolliment Estrep, que és un centre d'acolliment per joves. La Fundació m'ha llegat una experiència personal important, no? I m'ha deixat treballar en allò que m'agrada. La Fundació, des del meu punt de vista, està orientada al treball cap a les persones i això és algo que a mi m'ha interessat. Del punt de vista personal, la veritat és que he disfrutat molt fent la meva feina i no només aplicant els valors de l'entitat, que són molts i molt importants. També he pogut fer la meva, no? He pogut d'alguna manera experimentar i traslladar tot allò que jo penso del treball amb joves, ho he pogut fer realitat. Els valors ètics, no? Ha sigut aplicar amb les persones allò que tu creus, no? Que les persones necessiten per sortir endavant, no? I com que al voltant de la Fundació, al voltant del centre Estrep, sempre diguem-ne que ha estat orientat a treballar amb els més desafavorits, pues això és el que connecta directament amb mi, no? O sigui, treballar per tots aquells que d'alguna manera necessiten, no? Restaurar la seva vida, les seves persones i tirar endavant. Això és el que més m'ha agradat, sí. Perquè aborda el que seria la justícia social. Facilitar una mica el camí de totes aquestes persones a les que hem atès cap a la seva emancipació, cap a la seva vida normalitzada, diguem-ne, no? Quan parlem de treball social, l'èxit, la trajectòria, no es pot mesurar per l'èxit personal. S'ha de mesurar per les persones que han sigut capaces des de la teva feina que han pogut sortir endavant. L'èxit consisteix en que les persones a les que tu has dedicat els teus coneixements, la teva vida, puguin sortir endavant. Aquest és l'èxit d'un treballador social. Jo crec que una de les bases per consolidar un equip com el del centre Estrep ha sigut ser crítics amb tot el que es fa, no? Crítics en el sentit de que totes les coses que s'han de fer han de contemplar els drets de les persones per les que estem treballant. Qüestionar-se coses com l'autoritat, qüestionar-se coses com les normes, les sancions, qüestionar-se totes aquestes coses, no? Perquè són coses molt compartimentades i un equip, per treballar en equip i per treballar bé, ha de tenir coneixement de lo que suposen totes aquestes coses, no? Jo m'atreviria a dir-los algunes de les fonts de les que han de veure perquè puguin entendre aquesta feina, que tinguessin una reflexió amb si mateixos, no? Que no se deixin guiar per tots aquests discursos racistes, per dir d'alguna manera. Es tractaria d'entendre que la pobresa està en el fons de tota la feina que fem i que hauríem de consolidar el seu caràcter professional al voltant de lo que hem dit, de la justícia social. Són el fruit de la desigualtat
que hi ha en el món actualment, no? Als seus països, i la diferència entre societats, no? I la nostra feina consisteix en recollir, habilitar aquestes persones perquè puguin tenir l'oportunitat de desenvolupar les seves vides.